Què passa, gent del món? Què són els accents? Les tildes o accents són marques d'escritura per a designar el colp de veu d'una vocal, o siga, la seva intensitat. Varien molt en cada llengua. Per exemple, l'anglès no en té. El castellà sí, però només d'una classe, tancats. I el valencià? El valencià sí, i de dos classes, oberts i tancats. I s'accentuen les paraules agudes que acaben en vocal, vocal més S i EN. Planes que no acaben en vocal, vocal més S i EN, i totes les esdrúixoles. I què són els diacrítics? Són un tipus d'accent que se gasta per a diferenciar paraules, que s'escriuen o se pronuncien igual. I n'hi ha moltíssims, com bé, que és el velit del corder, i bé, que és possessió o adverbi, txec, que és un document mercantil, i txec, que significa algú que és de la República Txeca, deu, de número, deu, de deïtat, i deu del verb deure, ell deu diners. Foc, la flama, i foc de llum elèctrica. I n'hi ha molts més. Fem una pausa per a que te subscrigues al món de Juan i Patri i al submón de Juan i Patri i seguim. Gel, que és aigua solidificar, gel, que està en estat gelatinós, i gel de sabó. Moc, del verb moure, i moc de mucositat. Pol, que és alquitrà, asfalt, i pol, de pol nord. Sa, que té bona salut, i sa possessiu, sa casa. Ui, jo creia que n'hi havia només 15. Bé, és, pel, que, sol, us... No, per a res! Això és segons la nova normativa de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL, l'institució governamental que afirma que el valencià és un dialecte del català i que, segons les seues pròpies paraules, ha reduït a 15 els accents diacrítics per un bon motiu. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb la finalitat de confluir en aspectes de la normativa lingüística amb altres territoris que comparteixen la llengua, ha aprovat la simplificació de l'accentuació diacrítica. Altres territoris que comparteixen la llengua? O siga, per a que el valencià se parega al català, eliminant les seues característiques pròpies i fent que siga absorbit pel català. Paraules completament valencianes com coure, del verb coure, i coure, de metall, font, de fondre, font, de ser, i font, la peça que tanca els barrils, mos, de mossegar, i mos, possessiu, de mos pares, nos, pronom fort, nos, el rei, i nos, pronom dèbil, anem innocent, roure, del verb roure, i roure, taure, solc, del verb soldre, jo solc berenar, i solc, que significa cavalló. Tos, part posterior del cap, tos del verb tondre, esquilar, rapar, tos de tossir i tos possessiu, de tos pares. O vos, pronom fort, vos, el rei, i vos, pronom dèbil, vos ho dic. Desapareixerien perquè no són catalanes? Comenta què te pareix. Com pot una acadèmia oficial permetre que se perga l'idioma al que diu que representa? Però si és oficial és que tindran raó, no? No sé, acas tu estàs sempre d'acord en tot el que fa el govern? I que tot ho fan bé i sempre diuen la veritat? Pues lo mateix. La AVL fa un crear en 1996 per un pacte polític entre els governs valencià i català per a la investidura del president d'Espanya, el Pacte de Reus. Té un origen completament polític, sense consens lingüístic, i com quasi tot el que fa el govern no sempre està bé. Però no és la nostra única opció, perquè tenim les normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional que sí foren triades en consens lingüístic. En elles podem escriure coses com xop, de so que fa una cosa molla contra una altra dura, xop, d'estar xopat, banyat, i xop d'arbre, dona, sexe femení, dona, del verb donar, fora, d'exterior, i fora, del verb ser, si jo fora ric, golf de deport i golf d'accident geogràfic, molt, del verb moldre, jo he molt cafè, molt, de quantitat, pel, de monyo, pel, contracció de per més el, res, acció de resar, i res, pronom, seu, lloc social, i seu, possessiu, el seu amic, soc, de cal ser, soc, del verb ser, i soc, del mercat dels països àrabs, tort, del verb tòrcer, dislocat, tort, que li fa falta un ull, tort, que és injúria o agravi, i tort, que és un pardal. Paraules que no duen accent diacrític perquè se distingeixen pel context, cor, part del cos, i cor, de gent que canta, fa, del verb fer, fa, de nota musical, nou de número, nou de novetat, roba, de robar, i roba, de peça de vestir. Viu de vore i viu de que té vida, entre moltes altres, o exclamatius interrogatius en valencià. Què has dit? De qui és? Com m'agrada? Quanta gent? A on vols anar? I estos són només alguns dels diacrítics en valencià, n'hi ha més de 50. No és un tema que se pugui aclarar en un «Ale, només 15». Per què? Per a que se parega al català i punt. No se pot fer aixina. Recordeu tindre criteri a l'hora d'escriure. Passeu-vos per Patreon per ajudar a fer nous vídeos com este, compartiu-lo per a que tot el món aprengui sobre el valencià, però sobretot, no te baixes del món!